L'equip de la Gran Ruta es troba enmig d'una aventura única. Han de travessar tota l'Índia i el Nepal a bord d'un minibús. És el repte solidari que els ha proposat la mallorquina Kika Simó, de l'ONG Los Niños de Tòpsia, de Calcuta. Se ha metido la pieza en un bolsillo y dice que hay que ir a su taller. La finalitat és entregar el vehicle a Ladakh, al nord de l'Índia, perquè els nens d'aquesta regió d'alta muntanya de l'Himàlaia puguin desplaçar-se i anar a escola. Va tenir l'accident perquè se li va trencar un dels amortiguadors. Espero que no sea nada grave. Hauran d'arribar-hi abans que la zona quedi aïllada, perquè quan comencen les nevades, tanquen les carreteres. Se llengo de neu que baixa. Però avançar no serà fàcil, perquè està a punt de començar l'època del monsó i les pluges torrencials ja estan dificultant el trajecte. Arribaran fins a la seva destinació? Han estat dies molt intensos per als membres de la Gran Ruta. Primer varen visitar la ciutat de Bhadrachalam, on varen conèixer la família de Namanusha, una jove que els va explicar sense tabús el perquè dels matrimonis concertats. I respect my parents. I love my parents. Yes. That's what I do with my parents. I després varen començar un periple surrealista. Qui ho va passar pitjor va ser el càmera, en Raül, que va tenir problemes estomacals ben seriosos. Un autèntic espectáculo. I amb ell, en aquest estat crític, es varen trobar enmig de situacions que mai s'haguessin imaginat. Envoltat d'homos, armat dins el bus. No sabíem bé si eren soldats, si eren una milícia, si eren terroristes, no sabem res. No veas, que no la mueva mucho, que me pone un poco nervioso con ese aparato. Circulant enmig del monsó. I vivint en primera persona un casament hindú, com si en fossin els convidats d'honor. Han unido las manos, el novio y la novia, y ya se han casado. Vamos a dar un regalo a la pareja y que lo disfruten. Ara sona per la Kimidi, on ahir varen acabar ballant fins ben entrada la nit amb tots els convidats de les noces. Sens dubte, necessiten un pot de relats. La Gran Ruta. Després de la boda, no puc trobar cap puesto per dormir. M'he acabat aquí, a la cuneta. Després de la tempesta, per sort, sempre ve la calma. Els quatre membres de l'equip desperten enmig d'aquest descampat. Ahir vespre no varen tenir ni temps ni ganes de cercar un hotel. Javi, que guapo estàs allà arriba. Una bona torta tienes, eh? Te caes. He dormido un poco asustado. Vaya charca, ¿no?, que hay ahí. Abans de reprendre la marxa, en Javi i en Nacho aprofiten per prendre un bany ben refrescant i, de passada, per fer un pot de neteja personal pel bé de tot el grup. Toca posar-se en marxa. Van en direcció cap a Calcuta. Allà el d'espera Nectar amb la documentació del minibús que els falta, tots els originals i el PC,
el paper que els permet circular fora de l'estat de Tamil Nadu, sense haver de pagar altes taxes. De camí volen aturar el llac Chilika, que es troba a 190 quilòmetres d'aquí. Allà tenen pensat descansar. Cada dia que passen en aquest país acumulen més cansament i tensió. Necessiten posar fre a tota la voràgina índia i relaxar-se un poc. Bueno, hemos dejado la selva, hemos encontrado una autopista, me parece fantástica, porque el camino que haces 3 horas en una autopista lo haces un día completo en las carreteras de la selva, por ejemplo. Y creo que te sirve incluso para descansar de estos días tan duros que hemos tenido. Tanto Nacho como yo hemos notado una evolución al conducir y eso es importante. Tenemos más confianza y tenemos las medidas del vehículo mejor tomadas, porque antes solías pasar rozando la cabeza de algún viandante y ahora ya sabes dónde está cada rueda, sabes dónde está el retrovisor y la distancia a la que pasas cuando adelantas. Y eso hace que estemos más relajados y no tener esa tensión india que llevamos ya dentro, que nos hace agotarnos a diario y a las 12 nos sentimos como si fueran las 5 de la mañana. De moment, la jornada de carretera és ben tranquil·la. Circulen de manera bastant relaxada. Tot sembla anar bé, però com sempre, els esperen problemes. Todo parecía que iba bien, nos hemos desviado hacia el poblado que teníamos que ir y el autobús se ha parado. Pensamos que es la gasolina. No entiendo cómo nos pudimos quedar sin diésel. Estábamos buscando una gasolinera en la autopista y no había y no hemos visto ninguna. Hemos pasado una gasolinera, lo que no nos hemos parado. Yo a Javi le veo muy, muy despistado al volante. Está muy despistado. Estaba emocionadísimo de poder poner el vehículo a 80 kilómetros por hora y se me fue de la cabeza. Vaya panda de calamares que estamos hechos. Somos 4 las personas que vamos en el vehículo y bueno, entre uno y otro la casa sin barrer. Ayer, da igual, sin más, da igual. Ayer no podemos hacer más de 300 kilómetros con nuestra gasolina. Eso se dijo ahí dentro. Sí. Y hemos hecho 480. Hicimos casi 200 kilómetros más. Empezaron a buscar culpables y parece ser, o me da la sensación, que el principal culpable soy yo. El problema de hoy es que nos hemos quedado sin gasolina y la culpa es de todos. Ahora, si hubiéramos llevado una garrafa, ahora se la ponemos y estamos en la gasolinera. Se le sirvió al volante y se le avisó 4 veces que parara esta gasolina y no paró. ¿El qué? No se podía haber parado. ¿Quién? La gasolinera, no se podía haber parado. Sí, se podía haber parado, pero nos hemos parado. Nadie lo ha dicho. No. ¿Cómo que no lo ha dicho nadie? Sí, él lo ha dicho, pero él lo ha dicho, pero en una que estaba, que había 40 camiones. Y después te lo he dicho 2 veces más. Ja no paro perquè s'ha despistó. Que està un altre món. No, no se centra. En Javi està ben acorralat. No vol donar-los la raó, però tots apunten cap ell. I al final, com que no té altra sortida, se'n va a cercar diésel. Can you take me to the petrol station? Petrol station? Diesel? Diesel... Yeah? Eh? Vamos. Vamos. Ey, sube. Uy, coño. No sé cuántas bencineras ha pasado. Culpa de todo, culpa de todo. Si estás conduciendo, es que estás pendiente. Fijaos cómo va este autobús. En la cabina van 9. Van hacinados, bueno. Y atrás ya no los puedo ni contar. Deben ir 120. No sabemos muy bien dónde está la gasolinera. Llevamos un buen rato en el bus. Pensamos que estaba más cerca. Vamos a ver si llegamos pronto porque hemos dejado el minibús con Nacho y Dani allí. Sigui quin sigui el culpable, el cert és que tota aquesta situació ha creat nervis en el grup. Comença a haver-hi tensió. Petro Station? Ah, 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 Station A, half kilometer. Half kilometer. Half kilometer. Aquí. Petro Station. Bueno, no entendemos nada, creemos que es aquí. Como veis, las cosas funcionan bien o mal, pero funcionan.
nos han llevado donde queríamos. Vamos a seguir con nuestra gincana. Mentre en Javi continua cercant dièsel, en Nacho intenta calmar-se. Ha d'aprendre a relaxar-se en moments com aquest. És un curs intensiu de paciència. Si son 58 rupias y son 4 litros, nos tienen que cobrar 234. ¿Tú 30? Ok. ¿Nos han cobrado un poquito menos? Muy bien. Objectiu aconseguit. En Javi torna cap al minibús. Tenia set. A ver si se enciende. Vamos a probar de nuevo. Puede que no fuera gasolina. A ver si son varias cosas. No, es que ahora no tiene batería. No tiene batería. 1263, o sea que la batería está cargada. Aquí hay un mecánico, ¿eh? Abans de recórrer al mecànic, fan un darrer intent de posar-lo en marxa, empenyent-lo. Però empenyent el minibús no aconsegueixen res, així que en Nacho se'n va a cercar ajuda. Mecànic. Tak neote. Am to bos mecànic d'ahir. Yeah. Electrician Engine mechanic. Engine mechanic, but electrician say. Yes. Two. Ah. Two mechanic. There. Okay. En Nacho aconsegueix que dos mecànics vagin amb ell cap al minibús a veure què li passa. Parece que saben lo que hacen. No como nosotros. Al quedarnos sin diésel, parece que ha entrado aire en el depósito y tienen que quitar ese aire. Y por eso purgan el motor. En el final, no posa benzina. En el momento que toca, nos vas a retrasar, pero ahora 3 horas. I ara va la E. Parece que funciona. Están sacando el aire del depósito. Al final, la broma de no posar benzina quan havien de posar-la mos ha costat perdre tot el dia. El bo és que encara sol li queden 20 minuts per posar-se i ja podem anar a cercar un puesto per dormir i descansar un poquet. Tot i els problemes, han aconseguit arribar a la destinació d'avui, al Llac Xillica. Aquí hi passaran el vespre. Després de tota la nerviada d'ahir i de l'estrès dels darrers dies, l'equip necessitava descansar un poc. El Manco avui han dormit bé i es despertaran aquí, en un lloc molt més tranquil. En Nacho, com sempre, és el més matiner. Això que veiem és el llac Xillica. El poble on han dormit toca la ribera del llac i nom Barcul. Aquesta és la nostra habitació. A aquesta hora del dematí només hi ha moviment a l'aigua, dels pescadors que tornen de fer feina o dels que surten ara a pescar. M'agrada aquest puesto, la tranquil·litat que se respira. Quan es fa de dia és quan realment descobreixen el lloc on s'han allotjat. És una zona preparada per al turisme, perquè la gent hi passi uns dies en tranquil·litat.
I això és el que necessiten fer en Javi i en Nacho. El llac Chillica es troba a la desembocadura del riu Daya. És la llacuna costera més gran de tota l'Índia i la segona més gran del món. La seva superfície varia depenent de si és època de monsó o no. Pot arribar als 1.165 quilòmetres quadrats i és el recurs bàsic dels prop de 150.000 pescadors que viuen en qualcuna de les 132 poblacions que hi ha a la zona. L'equip de la Gran Ruta no va bé de temps. El monsó els continua seguint de prop, però necessiten agafar unes hores de descans. De fet, decideixen quedar-hi un dia més. Així podran relaxar-se i rebaixar tensions. Hemos parado a descansar en este lugar, un día de reposo, para coger fuerzas, cargar pilas. Que me trobo cada vegada més esgotat, no? Es como una incongruencia pensar al ritmo que vamos pararnos, pero lo hemos hablado entre todos y mejor descansar. Hi ha un moment que lo que necessites és sortir d'aquí, és dir, bé, me torna a casa meva a descansar un poquet, no? Mejor ir poco a poco y llegar que ir rápido y acabar arrugando el vehículo o no acabar. I a més de descansar, aprofitaran per fer feines pendents. Hay que aprovechar porque yo hoy tengo que lavar la ropa. Fijaos estos pantalones, pues sí, los he llevado bastantes días, pero mirad cómo están. El polvo, el calor, toda la mugre se ha juntado y bueno, me da un poco de corte enseñarlos por detrás, o sea que mejor que no lo haga porque mi madre probablemente se enfadaría. O los lavo hoy, o si nos queremos cambiar de calzoncillos, nos los tendremos que cambiar entre nosotros. Fijaos el agua donde tenía la ropa, simplemente de poner en remojo todas las prendas como se ha quedado. Parece agua una alcantarilla. Vamos a tirarla. Esto es lo que llevamos encima a diario. I d'aquesta manera acaba un dels dies de més tranquil·litat de tot el viatge. Sort que han agafat forces, perquè la necessitaran els pròxims dies. 200 rupies, és el que m'he entès. Tío, mos estava demanant un soborno, per no tenir que anar a l'oficina amb els tres papers. Després hem trobat una altra garita, mos han demanat més dobbers, hem pensat què havien de fer i hem continuat. Surt el sol i surt el minibús de l'hotel del llac Chillica. Han estat unes hores de tranquil·litat vitals. Toca tornar a la carretera. L'equip es dirigeix cap a Calcuta, que es troba a 600 quilòmetres d'aquí. Els han dit que per arribar-hi trobaran bones carreteres, així que esperen poder avançar i recuperar un poc el temps perdut. L'únic que els preocupa és que hauran de passar a un altre estat, a Bengala de l'Oest. La frontera entre Orissa, on són ara, i aquest nou estat es troba a 380 quilòmetres. A mesura que s'hi apropen, tota la tranquil·litat torna a convertir-se en nervis. Tenim por de que una altra vegada mos tornin a demanar els papers. Per ara mos n'hem sortit, però no sabem el que passarà aquesta pròxima frontera. Els membres de l'equip estan tensos perquè continuen viatjant sense els originals de la documentació. Només en tenen les fotocòpies i, a més, tampoc tenen el PC, el document que els permetia circular fora de l'estat on varen comprar el minibús, el de Tamil Nadu, sense que els fessin pagar taxes desorbitades.
He trobat una cua de camions molt llarga. Aquí hay un checkpoint, parece. A ver qué nos pide. Vamos a hacernos los suecos. Vamos por el otro lado, que no nos vean. Venga, aquí hay que meter el morro. Venga. Uy, no t'han visto. Hem mirat de passar sense ensenyar cap paper, però dos tipus mos han aturat i mos han dit que havien d'anar a l'oficina, que estava més enrere, que l'havien passada, a entregar els papers. Aquests homes s'encarreguen de controlar el pas dels vehicles entre els dos estats. Saben que l'equip de la Gran Ruta s'ha saltat el control i per això no els deixen passar. Els envien una altra vegada al punt de control. En Javi, en Nacho i en Dani baixen del minibús amb els papers, preocupats perquè no tenen els originals de la documentació. Han pensat què havien de fer, perquè havia molt de risc, si mostraven els papers incomplets, que no mos deixessin passar i mos posessin una multa o mos confiscassin el vehicle. Quan aquests homes es veuen així d'insegurs, els demanen doblers per deixar-los passar. 200 rúpies, és el que m'he entès. El tio mos estava demanant un soborno per no tenir que anar a l'oficina a mostrar els papers. En un primer moment, els demanen 200 rúpies per deixar-los passar. Anem a jugar al joc aquest de a veure si aconseguim baixar el preu. Hem tirat cap a l'oficina. Javi s'ha girat, li s'ha dit 100 rúpies i han dit que sí. Ha dit que sí. Està funcionant així. Hem pagat el soborno i hem continuat. Però aquí no s'ha acabat el problema. En Nacho mira preocupat perquè sap que els poden tornar a aturar i demanar-los els papers que no tenen. I efectivament els tornen a aturar. Després hem trobat una altra garita, ens han demanat més doblers, no ens han demanat els papers, me demanaven que si papers no sé què, però al final han dit que no, que podien continuar si pagaven 85 rúpies. La verdad es que los sobornos nunca son gratos, pero en este caso pienso que nos ha podido salvar de un problema mayor. Després de fer 380 quilòmetres des del llac Chillica fins a la frontera i passar-hi una bona estona aturats, se'ls ha fet tard. Hauran de trobar lloc per dormir abans que es faci fosc. Ja han comprovat que cercar allotjament de nit no és una bona opció. Arriben a Dantan. Hello, do you know any place to sleep? A lodge? What about 70 kilometers? 70? 70, 70 kilometers, me dice. No, no, but it's too late, 70 kilometers. Here, for me? No, no, no. No, no possible. Can we put the 10 here? 10? No, 10, 10. 10? Can we put it? 10 to the school. A school? And where is the school? Okay, we'll go there and ask. Okay, thank you. Nada, perfecto. Vamos a la escuela a ver si podemos dormir ahí y montar las tiendas. Al poble de Dantan els espera un periple bastant curiós. De moment, la intenció que tenen és acampar. Estos chicos nos van a indicar dónde está la escuela. Por ahí pasó Dani. Ese tiene un candado. Hem arribat a l'escola, està tancada la barrera, s'ha obert una, però l'altra té un pany, i m'han dit que hem de cridar en el maestro. Primer problema, la porta està tancada. Okay, sir, the headmaster told that he is not in here. Okay. The person contacted headmaster, but he is not in station now. So okay. He cannot afford you the premises. Okay. Segon problema, el mestre que té les claus no és al poble, així que no podran ficar-hi el minibús. Han de trobar una altra solució i no pot ser cap hostal, perquè no n'hi ha. Can we sleep in your house? Es gracioso, parece. We have a small house. A small house. We can sleep like this, don't worry. Dice que es pequeña la casa, como si nos molestara mucho el tema ese. Però abans de donar-los cap solució, continua parlant amb ells
perquè no entenc que fan allà quatre estrangers amb aquell minibús. Purpose of your visit, sir? Yeah. Esta es la gran pregunta. Purpose of your visit. El propósito de vuestra visita. No sé si se piensan que somos espías o qué, pero claro, lo encuentran muy extraño, entonces es la gran pregunta. Purpose is that we bought the bus to leave it in Leh, Ladakh, Kashmir, to help the children to go to the school. Les ha parecido un tema muy bueno y nos han dicho, mira, vosotros que venís a ayudar a la población de este país, lo mínimo que podemos hacer es ayudaros a vosotros y conseguiros un sitio para dormir. You are our guest. Muy bien. You can contact with the Block Development Authority. Oh, yeah? Diu que el millor és anar a parlar amb l'oficial de la població per trobar una solució i els guia cap allà on es troba. Anant darrere la moto d'aquest senyor tan amable, no l'hem de perdre perquè hi ha molt de tràfic, hi ha moltes motos i no sabem quin és ell. Creo que passa per ahí. Sí, passa. Creo que esa luz roja del fondo. Es complicado conducir por la noche por estas calles porque hay mucha bici, gente andando y es difícil de verlos. No es car. Yes. Me puedo sentar en una moto. No. ¿Y eso me duran? ¿Qué? Hola. Espera. Me with the bus. No. Vale. No sé on anem. Ara tenim un cotxe que m'ho ve de frente. Vaig... Tens més por en moto que en el bus. Bé, m'han dut a un puesto oficial, que és no sé què, de desenvolupament dels pobles, oficial. Administrative officer. Ah, officer. Yes, administrative officer. Come. Okay. Namaskar. Okay. Thank you. No problem. No, this is no problem. You were looking for a place to sleep. We are traveling to Leh, Ladakh, with a bus. And it's a donation for the children in Ladakh, in Leh, to make it a transform it in a school bus. Estamos aquí, Dani y yo, esperando a Nacho y a Raúl, que han ido con el hombre de la moto. Y este hombre va a preguntar a una autoridad si podemos dormir en algún sitio, pero no tenemos ni idea. How long will you stay? No, just one night. Tomorrow morning, very early, 6:30, we leave. Okay, no problem. Then you can stay in my meeting hall. Hemos dicho que nos pueden quedar aquí, se quedará una persona en nosotros y que estarán tancados de 12 a 4, pero no hay problema. Así, y aquí lo dejamos. Muy bien. Problema resolt. Dormiran a les dependències d'aquest edifici oficial. Okay, thank you. It's all right, don't mention? Yeah. It's we really perfect. Appreciate it. Sorry for all the thirst. Okay. Okay, thank you. Dice que es su labor sí. Ayudar a la gente que quiere ayudar a los demás. Fantástico. Todo muy surrealista. Nos han conseguido en este edificio dos habitaciones que están mejor que las de muchos hoteles que hemos visitado. Fa fresqueta perquè tenen aire condicionat. Però això és l'habitació dels convidats. La veritat que està perfecta. A veure el banyo. Molt bàsic, però... per 0 euros no podem demanar molt més. Ha estat un bon final per un dia que ha estat molt dur. Ara podem descansar gràcies a aquesta gent. I bueno, vamos a asearnos, descansar i mañana serà otra pel·lícula más. Ens dirigim a Calcuta, on ens espera Nàctar. I hem de veure com fem per arribar fins allà, perquè Calcuta és una de les ciutats més grosses de la Índia i el tràfic pot ser caòtic. Es fa de dia a Dantan, una petita població fronterera que es troba entre els estats d'Orissa i Bengala de l'Oest. Gràcies a la bona voluntat de la gent del poble i la seva hospitalitat, l'equip de la Gran Ruta ha aconseguit descansar. 6,
Ya vendría. Ya me estoy. Y no es mismo volver. Buen día. Han dormit en un edifici oficial, entre armaris, arxivadors i papers. Fijaos, aquí tienen las típicas notas informativos de los edificios públicos. Luego pasamos por aquí una sala de espera. Aquí como una recepción. Y luego, fijaros, unos archivos bastante estilo indio, un poco caóticos. Y justo aquí está el despacho del oficial de desarrollo, que fue quien dio la autorización para que nos pudiéramos quedar a dormir. Nos ha tratado fenomenal y ha sido un auténtico placer porque hemos descansado, hemos tenido incluso aire acondicionado. Solo tengo buenas palabras para esta gente. Com que els han tractat tan bé, tenen curiositat per conèixer un poc més el poble i la seva gent. Danton és una població de poc més de 150.000 habitants, situada just després del pas fronterer. És una localitat més tranquil·la que moltes altres de les que han visitat fins ara. El Manco sembla que no hi ha tant de renou al carrer, i això s'agraeix. A veure, no han tocat res. Estan perfectes condicions. Van assustar un poquet, que l'havien deixat ben tancat i tot això, però... Tot perfecte. Tot molt tranquil. Esto es una carnicería. En la India se ven pocas carnicerías. Muchísima gente es vegetariana. Y las pocas piezas que ves en una carnicería, por ejemplo esta, son corderos o pollos. No verás ternera ni cerdo. Y son bastante básicas. Si os fijáis, tienen la pieza, un tronco, un cuchillo y una balanza. Van amb dos paraigües que quan no plou serveixen de sombrilla i van perfecte perquè fa una calor. Tot això suba. 1 kilo 400 rupees. Un kilo de cordero són uns 6 euros, que per a ser este país és un preu bastant alt. Una arquitectura kitsch. 0,3 euros. El que fa que la Índia sigui l'Índia, no? Passejar per aquest poble és com tornar dècades enrere, tant per l'estètica com també pel tipus de negocis que s'hi troben, com per exemple aquest ferrer. Este senyor és un herrero. Está justo al lado del establecimiento donde venden los cuchillos y fijaos cómo lo hacen. Is hit. Hit. Ha sacado la cuchilla del horno. Andis. Al darle a la manivela, el caliú se hace más grande. Entra aire, bastante rudimentario. This hit. Hit. Buah, está ardiendo. I ara sí, ha arribat l'hora de fer el trajecte fins a Calcuta. Els queden 220 quilòmetres. Allà es trobaran en Nectar. I a més, també hi seran a Kika Simó, la mallorquina que els va proposar tot aquest repte. Ella també és a Calcuta, fent feina a la seva ONG. L'equip està relaxat i content. Han pogut descansar i han comprovat una altra vegada més l'hospitalitat índia. Ja fa dies que tenen ganes d'arribar i tornar a veure Nectar, que els va ajudar al principi de tota aquesta aventura. Ens dirigim a Calcuta, on ens espera Nectar, que ja heu conegut. Ens espera Nekika Simó, la mallorquina fundadora de l'ONG
els nins de Tòpsia. Anirem a visitar-la a l'Slam de Tòpsia, on té la seva organització. I hem de veure com feim per arribar fins allà, perquè Calcuta és una de les ciutats més grosses de l'Índia i el tràfic pot ser caòtic. L'equip de la Gran Ruta continua el seu camí a través de tota l'Índia per arribar fins a Leh. En el capítol d'avui han recorregut 720 quilòmetres per la costa est del país. Han començat a l'extrem sud de l'estat d'Orissa, al poble de Parlakimidi. Han passat pel llac Chilika i han entrat a l'estat de Bengala de l'oest, on han visitat el poble de Dantan. Ara els espera la gran ciutat de Calcuta. Miles y miles de personas que viven hacinadas entre chabolas y que están destinadas prácticamente a vivir toda su vida ahí. Te quedas allá un poco más. Por eso aún tenemos delito la función de Kika. En siete casas viven 50 personas. Una persona como Kika daría su vida para que estos niños tengan una posibilidad. Creo que vale la pena volver.